Marià Aguiló. El lector. Tinc indòmit l'ideal. Ni som clàssic ni romàntic. Cant en llengua maternal, desitjós que sia el càntic vertader i natural. D'infant, la llengua del laci m'ensenyava un reverent a cops de gasofilaci, i abans que encetés l'Horaci n'esbucaren al convent. Ma gramàtica llatina s'espondrà en tanta ruïna i entri a la universitat al so d'himnes a Cristina i visca la llibertat. L'estudi em feu poc profit. Els primers fulls del compendi del curs a què estava inscrit esclatà amb sobtós incendi l'amor primera en mon pit. Sens prou lluc, mestre ni guia, sentint fiblar les passions, volgui dir lo que sentia i cerquí en la pagesia la faisó de mes cançons. Una musa casolana festegí lluny del Parnàs, que avinent, humil i plana, canta amb lira catalana, de que els savis no en fan cas. Per ma pàtria me sap greu al puntejar-ne eixa lira la humilitat de ma veu. Més l'alt enginy Déu l'inspira, i a mi em manca eix do de Déu. Perdona, llengua volguda, l'ardiment amb què t'escric. Ja que el geni no m'ajuda per fer-te arreu coneguda, l'amor propi et sacrific. Deixeble dels glosadors mallorquins, que sens receptes canten sa fe i ses amors, confés que no sé els preceptes que inclou l'art dels trobadors. Desconec la gentil forma que estrafà l'or cisellat. Mon cant al poble es conforma, i com ell cerca per norma l'esperit de veritat. Perçò llig sempre en lo llibre del cor que no sap mentir, i escolt què em diu cada fibra quan de dol o de ple vibra, per poder-lo traduir. Així em va dictar l'amor mos esplais de fadrinatge amb paraules de l'avió. Si menysprees ton llenguatge, tanca el llibre sí, lector.